Terrània és una de les fires de ceràmica més importants del país. És una de les 8 fires de ceràmica que s'estan fent, és una de les més importants en el marc de les 27 fires monogràfiques d'artesania que tenim classificades com a genuïnament artesanes. Yo, como participante de diversas ferias en el conjunto de España, creo que Terrània reúne un mejor nivel en su conjunto. Es una feria mucho más internacional que a las que yo asisto normalmente y eso aporta mucha calidad. Terrània, com a fira, que a més es fa dir festival, perquè a part del concepte de la venda doncs envolta amb tota una sèrie d'activitats singulars, divulgatives, paral·leles, com exposicions, com demostracions, etc. El fet de portar un país convidat, el fet de tenir també ceramistes d'altres parts de l'Estat o del món, doncs la fa, evidentment, una fira molt especial a nivell de país. Nosaltres, com fem des de fa molts anys fires i exposicions arreu d'Europa, doncs ens hem posat en contacte amb ceramistes d'altres països. Això ha fet que hem tingut la possibilitat de convidar molts d'aquests països a participar a Terrània. La relació que estableixes amb els ceramistes de tots els països que van participant, que dones a conèixer el Festival de Terrània, que s'han intercanviat ceramistes, que hem fet convivència, que hem col·laborat a donar a conèixer no només Terrània, Montblanc, sinó Catalunya. Terrània té la sort d'estar en un poble fantàstic, de l'època medieval, amb unes instal·lacions fantàstiques, que això fan que la fira sigui molt més bonica, molt més atractiva i un reclam històric, turístic, que pot complementar molt bé l'obra dels ceramistes. The place where Terrània is, the church, but inside it's like a big hall, but it's different because it was in the past a church. Hay mucha diversidad, hay mucha creatividad. Eso es interesante para el público que viene, que cada stand tiene su propia personalidad. The quality of the work here is like I see on a lot of other shows also in the north. Aquí a Montblanc tenim molta sort perquè la Terrània, diguéssim, col·labora amb tots els ceramistes de la comarca i durant tot l'any també hi ha diverses galeries, la galeria de la Natàlia Ferrer i el Benegre, que es dedica a la ceràmica, no? Llavors tot l'any la gent pot trobar ceràmica a Montblanc. Fa bastants anys que vinc i realment té un prestigi dintre dels ceramistes que tots volem venir, sí o sí. Pues nosotros vendríamos todos los años. Nosotros es la feria que siempre a principios de año ya la tenemos en el calendario. Si podemos ir, siempre venimos. Nos gusta venir por el ambiente y por cómo nos tratáis. Terrània és un important punt de trobada entre professionals, però no hem de perdre de vista del públic en general. A més de gent que s'inicia en el món de la ceràmica, cosa que aquí es troba amb els tallers que feu. Sempre ens venen a visitar alumnes d'escoles, per tant, sempre és un contacte, a part dels professionals que hi ha aquí exposant, amb gent novell que estan començant. Donar a conèixer és el futur i si no ho coneixen el dia de demà és un ofici que pot tenir el seu perill de que el perdrem, no? Jo tinc aquesta sensació.
crec que el públic sap on ve, sap el que més o menys es trobarà, sap que serà ceràmica de qualitat i jo crec que és un molt bon públic. I creiem en les persones, ens encanta promocionar la ceràmica i on millor que a Terrània, que és una de les fires potser més importants que tenim al país. Terrània és creació, Calidad, Cordialitat, La creativitat, història, internacional, Special place. Amabilidad, diversidad, contemporaneïtat. cerámica, Excel·lència, És essència talento. i art.